L'entrenador del Nàstic, Dani Vidal, ha evitat posicionar-se sobre els possibles insults racistes que el Ceuta ha denunciat que va rebre en el partit de la setmana passada. El Consell Superior d'Esports ha obert un expedient informatiu i ha reclamat informació als Mossos sobre la seva actuació. El tècnic, però, sí que ha demanat que de cara als dos partits de la final les aficions animin amb respecte. Nosaltres estem plenament centrats en l'esportiu, sabem que hi haurà un gran ambient, un ambient de play-off entre una afició com té el Màlaga, que és espectacular. La setmana que ve ells viuran una altra afició espectacular que és la nostra, i demanem això, que ens centrem en el que realment és important, que és el que passa a la gespa, que gaudim tots amb responsabilitat, cadascú defensant el nostre, però sempre dins d'uns límits d'aquest respecte que estic segur que serà així.